I estarem ben pendents, però ara seguim amb altres qüestions. Continua en estat crític la dona de 66 anys que va patir cremades al 60% del seu cos en l'incendi declarat ahir a Serenal de Llucmajor. Està ingressada a l'Hospital de la Vall d'Hebron de Barcelona. La Guàrdia Civil investiga quin va ser l'origen del foc. Agents de criminalística han fet avui una inspecció ocular al pis on va començar. Mentrestant, els veïns intenten tornar a la normalitat, tot i que diuen és complicat. Molts tenen encara la por dins el cos. Per escapar de l'incendi, alguns hagueren de botar entre balcons o cap a l'edifici del costat amb els seus fills petits. Corrimos a la terraza y ahí vimos que podíamos saltar a un lado y la otra familia nos ayudó. Mi vecino del quinto piso que fue que nos ayudó a agarrar a mi bebé mientras que literalmente las lanzaba al otro piso. Estuve con mi gatito, abrazarla así muy fuerte y lloraba y mi madre y todo. Ya está, que es el final, ya está. Voy a morir.